Sí, no? A veure, mireu. Hola, benvinguts i benvingudes tots a aquest segon Instagram Live que fem avui, dia 12 de juny. Una mica el fem ara aquestes dates, tenint en compte que dilluns, dia 15, d'una banda farà 3 mesos que es va iniciar aquest confinament i, per tant, tota aquesta situació extrema i excepcional que estem vivint, i de l'altra també tenint en compte que el dia 15 farà un any que vam començar aquest nou mandat a l'Ajuntament de Tàrrega. I veient que aquests 3 mesos han estat una part molt important d'aquest mandat, vam pensar que també era important d'explicar-vos com estem ara gestionant la desescalada. Vam fer un primer Instagram Live, si ho recordeu, alguns de vosaltres segur que ja el vau seguir, el 24 d'abril. I en aquell moment estàvem plenament confinats, estàvem tots a casa. Tot just la setmana següent, el 26, vam iniciar la fase 0, en la qual vam estar 3 setmanes i en què se'ns permetia sortir una hora a passejar. A partir del 18 de maig vam entrar a la fase 1. Aquesta fase penso que va marcar una gran diferència, perquè va ser ja quan vam poder obrir terrasses de bars i restaurants i en què les botigues ja podien obrir sense cita prèvia. També 3 setmanes en fase 1. I tot just aquesta setmana, el dilluns, 8 de juny, vam entrar en fase 2. I sembla ser, segons les darreres notícies, que continuarem en fase 2 tota la setmana vinent. Pot ser que a mitja setmana se'ns passi fase 3, però sigui com sigui, el 21 de juny s'acaba l'estat d'alarma i, per tant, estiguem on estiguem, estiguem en fase 2 o estiguem en fase 3, a partir del 22 de juny entrarem a la nova normalitat, tal com s'anomena, en la qual estarem regits tant per directrius de l'estat espanyol com, en la majoria dels casos en què tenim les competències, per directrius de les conselleries i els departaments de la Generalitat. Aquest temps, durant aquest temps, des de l'últim Instagram Live, que va ser l'abril fins ara, han evolucionat les coses, evidentment, han anat a millor, per això estem ara mateix en aquesta fase 2 del desconfinament. Hi ha hagut una disminució de contagis i de morts, van passar uns dies molt complicats, especialment al març i principis d'abril. També hem de dir que hi ha hagut un augment dels testos, que ara es fan al CAP. Penseu que al principi simplement coneixíem els casos confirmats, eren gent que estaven molt greus i que per tant havien hagut d'anar a l'hospital i allà se'ls havia fet el test. Ara mateix ja estan fent els testos des de fa unes setmanes PCRs al CAP quan les persones presenten una clínica compatible amb el coronavirus. Això també implica que hi ha una detecció més ràpida de casos i per tant és també més fiable el número de casos confirmats. Des d'aquí, des de l'Ajuntament i en nom de tot l'equip de govern, vull donar tot el meu suport i tot el meu acompanyament a les famílies que han perdut un ésser estimat, que sé que han estat unes quantes, algunes de les quals conec personalment, una abraçada molt forta, i també una abraçada a totes aquelles persones que estan patint aquesta crisi, bé perquè algun dels seus membres estan malalts, estan patint el coronavirus, o bé perquè ja estan patint les afectacions socials i econòmiques derivades d'aquesta crisi sanitària. Des d'aquí tot el nostre recolzament. Tots els regidors i regidores, tot l'equip de govern, estem treballant al màxim per poder trobar la millor sortida a aquesta situació. Tampoc no voldria acabar aquesta presentació sense donar les gràcies a tot el personal sanitari que ens ha estat ajudant aquests dies, tant del CAP com de les residències, que han fet una gran tasca, una esmena especial a les 4 residències de Tàrrega, totes 4 amb certificació de centres verds. També a la policia local i forces de seguretat, a la brigada, a tots els voluntaris que continuen encara ajudant-nos, als particulars, empreses i associacions que han fet donacions tant de material com en diners per ajudar a combatre la crisi, i, evidentment, com no pot ser d'altre, els mitjans de comunicació a través dels quals els podem informar del que anem fent i com ho anem gestionant. Arribats a aquest punt, hem de dir que hem fet una part del camí, però encara no hem arribat al final. I hem de fer el possible perquè, malgrat la incertesa en la qual ens trobem, sigui un recorregut el més plan possible. I això passa, indefectiblement,
per la prudència i la responsabilitat individual, per portar la mascareta quan no es pugui mantenir la distància social, per mantenir aquesta distància social sempre que sigui possible i per rentar-se les mans molt sovint. És a través d'aquesta prudència i aquesta responsabilitat individual que revertirà a la nostra societat, a la nostra comunitat, la Targarina, i podrem arribar a bon port. Sé que entre tots ho farem. Bé, després d'aquesta petita presentació us explico com funcionarà. Hem estat rebent preguntes fins avui a les 12 del migdia, tant a través del correu d'alcaldia com dels perfils de l'Ajuntament, a Instagram, Facebook, Twitter i... ja està, aquests tres. I contestaré aquestes preguntes que m'han arribat i després, si hi ha temps al final i en feu algunes altres en directe, també intentaré contestar-les. No us puc garantir perquè anem condicionats pel temps. Recordeu que l'Instagram Live només pot tenir una duració màxima d'una hora. Bé, doncs comencem per les preguntes. En primer lloc, tenim les preguntes que m'ha enviat la Maria Vanessa Serra Parra i em fa una sèrie de preguntes relacionades una mica amb els espais verds i em diu primer de tot, com gestionarà Tàrrega els espais verds dins del nucli per a infants i per a tothom? Clar, evidentment, imagino que en aquests moments en què hem estat tancats molt temps a casa, ara valorem molt aquests espais verds per sortir a passejar, per sortir a gaudir de la natura. Llavors jo li voldria dir a la Vanessa que tenim previst ampliar l'espai verd que hi ha a la zona del Reguer. Treure canyissos, ampliar les zones de passeig i plantar-hi molts més arbres per tal de garantir que sigui una zona realment de la qual es pugui gaudir a totes hores, malgrat que sigui hores de sol, i que sigui molt més agradable per passejar-hi i perquè els infants puguin jugar. També em pregunte si veiem necessari ampliar aquests espais al mig del poble, parlant dels espais verds. Bé, li he de dir que tenim un parell d'opcions previstes. Una d'elles és la plaça de les Bòbiles. La plaça de les Bòbiles és una plaça que és la plaça que està davant de l'escola Maria Mercè Marçal. Actualment simplement serveix d'aparcament. És una plaça molt gran i una plaça que fa molt temps està reivindicada, especialment per tots els pares tant de l'escola com de la llar d'infants del Niu, que si fes una zona verda, una zona també per infants, per poder gaudir-ne quan van a buscar la canalla a les escoles. I és un dels projectes que tenim. De fet, tenim el projecte aprovat i hem demanat una ajuda a la Generalitat, un PUOS, del qual encara no tenim resposta, perquè durant la pandèmia, com bé sabeu, s'han aturat tots els processos administratius, per tant, està molt endarrerit, però aquesta ajuda la tenim sol·licitada. I, de fet, és un tema que particularment l'equip de govern hi és molt sensible i tenim present que, malgrat que no ens donin aquesta ajuda, que podria ser, ho farem amb pressupost propi. Aquí la idea és que aquesta gran plaça, que és enorme, pugui conservar una part d'aparcament, però que hi hagi una gran part de zona verda, que hi hagi una zona de jocs, zona d'oci i zona infantil, perquè la gent en pugui gaudir. És una plaça prou cèntrica i amb un emplaçament ideal per poder-hi tenir aquest tipus d'instal·lació. Per tant, treballarem, i és un dels objectius que tenim, per fer-ho una realitat. I després també tenim una altra de les opcions, un altre dels espais que volem millorar, és la plaça de les Nacions, a la qual també volem instal·lar una zona de jocs infantils per als nens, perquè puguin... Una zona que ja havia estat en el seu temps, es va treure, però tornarem a utilitzar-la. I la Vanessa mateix em comenta, seria una bona opció, parlant de zona verda, la zona ara deteriorada del castell? La tenen en compte en el seu pla de millora? Tema del castell, hi ha un pla director que preveu la dignificació d'aquest espai. I aquest pla director inclou zones verdes, inclou també una zona d'oci, inclou fins i tot una mena de teatre, aprofitant la baixada del lateral del castell, una mena de teatre crec que es podia aprofitar fent aquella pendent. Però, evidentment, és un pla a molt llarg termini, és un pla que requereix molta inversió, val molts milions d'euros
I ara mateix la prioritat, el que tenim ara, aquest 2020, el que tenim previst de fer, és, d'una banda, reparar els desperfectes al castell causats pels temporals que hi va haver l'any passat, recordeu? Que han causat molts danys al castell, la gent que hi viu a prop en són conscients, van caure pedres, etc. I per tant, el primer que hem de fer és consolidar les estructures. I després s'han d'enllestir les excavacions arqueològiques. Abans de començar a tirar endavant qualsevol mena de projecte, s'han d'acabar les excavacions arqueològiques. I aquests dos punts són els que volem dur a terme aquest 2020. Després, la resta, el que us he anat comentant, de realment d'habilitar aquesta zona i dignificar-la i que fer que sigui una zona verda més a la ciutat, ho aniríem treballant per etapes, per fases, perquè és una inversió molt important. Continuant amb el tema dels espais verds, de les zones per infants, la Laura Boar també m'ha fet un parell de preguntes relacionades amb aquest tema i per tant penso que ara és un bon... Le respondré juntament amb aquestes que acabo de respondre. Comenta, si pensem en els fills dels targarins, en quant als parcs infantils, als espais verds, etc., penso que això li he respost ara abans, i demana que fem un manteniment millor dels parcs infantils, perquè no estan en bones condicions, que s'haurien de fer reformes. Jo li he de dir a la Laura que el tema dels parcs infantils és una prioritat dels serveis municipals. És a dir, ara mateix els serveis municipals, la brigada, les dues prioritats que tenen són manteniment de carrers i els parcs infantils. Què ha passat? Que fins ara, amb el confinament primera que vam estar un mes més o menys en què gairebé no es podia sortir a treballar, per tant aquests temes no s'han pogut dur a terme, i aprofitant la vinentesa que les escoles estaven tancades, que no hi havia nens a dins i que des d'Educació se'ns va donar el permís per poder fer manteniment a les escoles, han prioritzat les escoles aprofitant els dies, totes les setmanes que no hi ha hagut alumnat ni professorat. I també s'han hagut d'estar treballant per poder tenir a punt amb les piscines d'estiu. Ara que aquests temes ja estan solucionats, doncs ens posarem a treballar i de valent amb aquests altres dos punts, manteniment de carrers i parcs infantils. Al pressupost tenim una partida, hi ha previst una partida dedicada a millora del mobiliari i compra de nou mobiliari per parcs infantils. I cal dir que ja es va fer un estudi previ de tots els parcs, de la situació de tots els parcs infantils de Targa i dels pobles, per saber com estan i quines reparacions o quins canvis s'hi han de fer per poder-los tenir en les millors condicions, que és el que necessiten els nostres nens i les nostres nenes. I després també val a dir que dins els pressupostos participatius, que si recordeu eren 100.000 euros que la gent del Targarina va presentar possibles idees, possibles projectes sobre què es podrien gastar i que veureu que anem tirant endavant, tot i que hi ha hagut moltes interrupcions, però les votacions, si no hi ha res de nou, es faran entre el 6 i el 19 de juliol. Una de les opcions guanyadores, perquè de tots els projectes que hi va haver van quedar-ne al final 12, si no vaig errada amb el número, també tenia a veure amb utilitzar diners d'aquests pressupostos participatius per remodelar parcs infantils. I un dels temes també era fer tenir instal·lacions accessibles per a tots els infants als parcs infantils de Tàrrega. Per tant, sí que és una prioritat per nosaltres, que evidentment fins ara no hem tractat, fa aquests mesos no hem pogut tirar endavant per la situació que vivíem. També tinguem en compte que ara mateix no en poden fer ús els nens i nenes, no se'n pot fer ús, i per això tampoc no ha estat una prioritat, d'acord? Però ara ens hi posarem igualment, igual que amb el manteniment dels carrers. Passant a un altre tema, més de tema de policia local, la Vanessa Serra em pregunta d'una banda si en aquest confinament hi ha hagut més casos de delinqüència. El cap de la policia m'ha comentat que, evidentment, a l'inici, quan hi va haver el confinament total, van baixar radicalment el número de delictes. Era difícil trobar un delicte. Evidentment, a mesura que s'ha anat avançant el desconfinament, quan es va entrar a la fase 1 i ja va començar a haver moviment de la gent de la pròpia ciutat, va començar a haver-hi alguns actes més de delinqüència,
que s'han anat resolent satisfactòriament i penso en molt bones actuacions per part del nostre cos de policia i que ara esperen que, evidentment, quan hi hagi moviment entre províncies, bueno, en el nostre cas entre regions sanitàries, hi hagi un altre increment, perquè a vegades venen en grups de fora, grups que venen d'altres poblacions a cometre delictes aquí a Tàrrega algun cop i, per tant, això fins ara estava també parat. Però ha estat una evolució esperable, tenint en compte la situació. I la Vanessa també em pregunta si hi ha algun pla en cas de resoldre ocupacions il·legals d'habitatge que porten conflictes i molèsties entre el veïnat. És veritat que hi ha alguns casos de cases o pisos ocupats i el pla que hi ha, o més que el pla, el protocol que se segueix, és que la policia local, quan detecta un habitatge ocupat, tant si és un pis com una casa, informa el titular de l'immoble. I és aquest titular de l'immoble que ha de presentar una denúncia a Mossos d'Esquadra. Què passa? Que a vegades, pel motiu que sigui, perquè el titular de l'immoble viu molt lluny, no és un habitatge habitual, etc., no s'arriba ni a fer aquesta denúncia. Però aquest és el protocol que se segueix. Igualment, a més, la policia local identifica tothom, totes les persones que viuen en un habitatge ocupat, per saber en tot moment qui hi ha en cada pis o cada casa i tenir present quines persones hi viuen. Val a dir que que com en qualsevol altre cas, tant si són ocupes com si no són ocupes, si hi ha conflictes o molèsties i s'ha de trucar a la policia local i la policia local vindrà immediatament i us atendrà i us ajudarà amb el que convingui. Bé, ara passem a les preguntes de la Laia Pedrós, la periodista de Segre i Comarques, que també em pregunta sobre diversos temes, als quals també aniré afegint preguntes d'altres usuaris que pregunten temes similars. La primera pregunta que em fa la Laia és quan recuperareu parades que no són d'alimentació al mercat setmanal? Ara mateix, de fet, Tàrrega ha sigut una de les poques ciutats i probablement l'única capital de comarca que ha mantingut les parades d'alimentació durant tot aquest període per tal de donar sortida i a la venda de productes de proximitat i dels pagesos dels nostres entorns. Quan vam entrar en fase 1 es van mantenir les parades d'alimentació, productes d'alimentació, fruita i verdura. En fase 2 es va augmentar una mica l'aforament, amb un terç de l'aforament de les parades que tenim actualment al nostre mercat, que són 70, i s'han afegit flors i planter. I en fase 3, que igual no hi arribarem a ser en cap moment, perquè arribarem a la nova normalitat, és a dir, el pròxim, seria que hi hagués un 50% de l'ocupació. Clar, llavors aquí se'ns presentava un problema a l'Ajuntament. Si et diuen que només hi pot haver un 50% de l'ocupació, sembla que hagis de triar quines parades poden venir i quines no hi poden ser. I per evitar això, que trobàvem molt injust, vam decidir que un cop poguessin tornar totes les parades, el que es faria seria reduir l'espai que ocupa cada parada, és a dir, doncs, que cada parada perdés una mica de l'espai que té de parada en si, és a dir, un 2 metres, el que fos, per poder garantir les distàncies de seguretat i també reubicar-los d'alguna manera sense moure excessivament l'espai que ocupen, perquè és tradicional el lloc on són i la gent sap on trobar-los, etc., i tampoc no són gaire favorables a moure's de lloc, per poder donar cabuda a tots, a totes les parades. Per tant, la nostra idea, si haguéssim passat a fase 3, igualment, dilluns a que no haguessin arribat totes les parades encara perquè no hi havia temps material d'avisar-les a totes i d'organitzar-ho, és a dir, que si la resta de parades seran aquí a Tàrrega a partir del dilluns 22 de juny, quan ja hi haurà hagut el temps suficient per parlar amb totes elles i per estipular això, doncs, el número de metres que tindran d'ocupació i si hi ha d'haver una mica de canvi d'ubicació. Durant l'última setmana, la setmana passada, cal dir que des de Promoció Econòmica han estat en contacte amb dues associacions que són de marxants de Catalunya. D'una banda, la FAGIC, van venir personalment a parlar amb la regidora de Promoció Econòmica
perquè patien per la situació que estan tenint. Penseu que són gent que també fa molts mesos que no poden vendre, i són gent que evidentment és el seu modus vivendi. I també van contactar personalment amb el president de l'Egipcat, que també és una altra associació de marxants de Catalunya. En totes dues associacions van sortir molt contentes, molt satisfetes, pel fet de que aquí a Tàrrega, també des de ja fa dies que vam esmentar-ho, es va decidir que no es cobraria la taxa d'ocupació de via pública a la resta de l'any, és a dir, que només es cobraria fins al 15 de març, dia que va començar el confinament, però que la resta d'any quedaria suspesa aquesta taxa. I realment això van sortir molt satisfets amb aquest tema, perquè els feia patir, perquè no han pogut vendre, i fins i tot les parades, que com us he dit van continuar venint durant el confinament, les vendes van ser baixíssimes, perquè hi havia molt poca gent als carrers i no es podia tractar com si fos la normalitat absoluta. Per tant, hem estat en contacte amb aquestes associacions de marxants i de paradistes, estan al cas de les previsions del que tenim intenció de fer, i ells s'han mostrat molt contents amb la decisió de l'equip de govern, i bé, s'han mostrat col·laboradors, estan al nostre costat per qualsevol problema que hi pugui haver o qualsevol dubte per treballar plegats. Igualment, la Nàdia 2988 també em preguntava quan tornarien les parades de roba. Clar, les parades de roba són aquestes les últimes que s'havien d'incorporar. Per què? Perquè s'ha donat prioritat en tots els decrets del BOE, s'ha donat prioritat en els aforaments, que a la fase 1 era un 25%, per tant eren molt poquetes, a la fase 2 era aquest 33%. Sempre la prioritat havia de ser les parades d'alimentació, i són moltes també les que hi ha aquí a Tàrrega, i per tant són les que ja copaven, diguéssim, aquest, ja omplien aquest aforament. Llavors és amb la fase 3 o amb la nova normalitat, sigui com sigui, a partir del dilluns 22, en què les parades de roba tornaran al mercat de Tàrrega. També elles complint mesures de seguretat. Pensem que, igual que les botigues de roba han de seguir unes mesures estrictes de seguretat, les associacions de paradistes i de marxants també han establert la manera en què aquestes parades hauran de treballar a partir d'ara per garantir aquestes mesures, com és, per exemple, evitar tenir roba amuntegada amb piles a damunt de la parada, sinó que la roba haurà d'estar tota penjada. La persona, abans de que comenci a mirar roba, haurà de, igual que les botigues, haurà de netejar-se les mans amb gel hidroalcohòlic o posar-se guants. I bé, doncs, en el mateix sentit, no? Si se'n provessin alguna cosa, també s'hauria deixat 2 dies en quarantena. Per tant, se seguiran les pautes que ens van dictar pels comerços que venen roba. Una altra pregunta de la Laia ve sobre el tema de les piscines. Comenta si hi ha data d'obertura de les piscines municipals d'estiu. Bé, justament avui han publicat l'anunci de que les piscines obriran el 20 de juny. Hi ha hagut molta feina darrere per poder obrir aquestes piscines el 20 de juny. Pensem que la situació no és, evidentment, no té res a veure amb els altres anys, però l'equip de govern va tenir sempre present i sempre les idees clares de que si des de la Conselleria de Salut, des del Ministeri de Salut, se'ns donava la possibilitat d'obrir les piscines perquè hi havia l'opció de fer-ho, que per molt difícil que fos, nosaltres faríem el possible perquè Tàrrega pogués continuar gaudint de les piscines municipals d'estiu. I quan dic Tàrrega, també incloc el Tet i Claravalls, les tres piscines que depenen de l'Ajuntament de Tàrrega. Llavors, a partir de la setmana vinent, a partir del 15, es podran comprar els abonaments i les entrades anticipades a la web tàrrega.cat/piscines. Per què ho hem de fer d'aquesta manera? Perquè un dels requisits que hi ha per poder obrir les piscines és tenir control de l'accés, és a dir, saber qui entra, qui hi ha dins de la piscina en tot moment, i a més, en la reducció d'aforament que se'ns demana, que és un 30%, implica, doncs, que clar, no podem tenir tanta gent ni tanta gent durant tot el dia. Llavors, la manera de que el màxim de targarins i targarines puguin gaudir de les nostres piscines ha estat fent aquestes franges horàries. Quines franges horàries hem establert? Hem establert 3 franges horàries. D'una banda, de 10 a 12,
que seria el grup preferiblement recomanable per a persones majors de 50 anys, persones també amb risc, perquè pateixen alguna de les malalties que són de risc amb el tema del coronavirus, però simplement és recomanable. Després, també seria en aquesta franja en què hi hauria els nedadors federats entrenarien, d'acord? Després hi hauria, a les 12 es faria mitja hora, hauria de sortir tothom, és a dir, cada final de franja implica que tota la gent de la piscina marxi de la piscina i es deixa mitja hora la piscina absolutament buida per fer la neteja i desinfecció de, posterior a aquest primer torn. El segon torn seria de 2:15 a 4:45 o les 4, més o menys, ara no recordo exactament de memòria, i hi hauria també una altra vegada mitja hora més per fer aquesta neteja i desinfecció, i l'últim torn, si no recordo malament, és de 5 a 8. Llavors, en cada torn, penseu que la nostra piscina, la piscina de Tàrrega, parlant de la gran, hi ha un aforament per més de 1.500 persones, però que reduït a una tercera part ens en queda 500, és a dir, que de 1.500 persones que hi podia haver ara, en la nova normalitat hi podrà haver 500 persones. Per això tenim aquesta necessitat de fer una venda d'abonaments prèvia per tenir un control de la gent. I l'abonament servirà per la franja horària que es compri. És a dir, no podem comprar un abonament i avui vaig de 10 a 12 i demà vaig de 5 a 8. No, comprarem franja, comprarem l'abonament per franja, d'acord? I sempre durant tot l'estiu serà aquella franja. Què més? També hi haurà un percentatge d'entrades que es deixaran, és a dir, a cada franja horària hi haurà un 10% de l'aforament, que serà per gent que vulgui comprar les entrades soltes, és a dir, que no vulguin comprar abonament. No té tothom per què tenir un abonament. Pot ser que un dia decideixis anar a la piscina i ja està, simplement. Hi haurà possibilitat de fer-ho, però també sempre s'haurà de comprar amb antelació l'entrada. Per tant, aquest any haurem de planificar quan volem anar a la piscina. I també haurem de, potser, canviar una mica el xip de les piscines no seran les piscines lúdiques i les piscines de me'n vaig a passar tot el dia a la piscina i dino amb els companys i juguem, etc. Sinó que seran les piscines ben bé, evidentment es podrà nedar, però a dins de les piscines s'hauran de respectar les distàncies. Hi haurà, la gespa estarà parcel·lada perquè tothom tingui 4 metres quadrats de distància. Hi haurà també parcel·les per parelles de convivents o grups familiars, etc. D'acord? I tothom anirà ocupant la parcel·la que se li vagi, vull dir, anirà ocupant la seva parcel·la i així mantindrà les distàncies de seguretat. També s'haurà d'intentar, evidentment, mantenir aquestes distàncies un cop dins l'aigua. Per aconseguir tot això, hem hagut de contractar, evidentment, també més personal, tant a la guixeta com de neteja i desinfecció. D'una banda, la guixeta, l'entrada de cada franja haurà de ser escalonada. No podrà, evidentment, tothom a les 10 en punt entrar. S'haurà de fer esglaonadament perquè no hi poden haver aglomeracions. No podem tenir 500 persones entrant a les 10 del matí. Ho haurem de fer esglaonadament, ja ho anirem indicant. I un cop a l'entrada, que serà per on és sempre habitualment, es prendrà la temperatura a totes les persones que entri. L'entrada es farà a través amb l'abonament, implicarà tenir un codi QR al mòbil, d'acord? I per tant, o un codi QR per una entrada, i amb aquest codi QR es llegirà, passarà pel lector, no, per tant, sense necessitat d'intercanvi de diners, ni de targetes, ni de que s'hagi de tocar físicament l'abonament, i aquest lector del codi QR passarà directament la informació a l'ordinador que ens quedarà de cada franja de la gent que en aquell moment hi ha a la piscina, nom i cognoms, telèfon de contacte, que és el que se'ns demana que tinguem controlat. En cas que hi hagués algun rebrot i que s'hagués de contactar amb tota la gent que havia en aquell moment a la piscina junt amb aquelles persones, d'acord? Per tant, és una necessitat que tenim i que també hem hagut de comprar de nou un programa informàtic per poder gestionar tot això. Per tant, s'entrarà un codi QR, es controlarà la temperatura, es desinfectarà també el calçat abans d'entrar, i hem de tenir present també que tant les guixetes com els vestidors com les gandules, el servei de lloguer de gandules no estarà en servei, no hi haurà els vestuaris, no hi haurà guixetes i no hi haurà gandules perquè és més problema i s'hauria de desinfectar tot, etc. I bé, llavors hi haurà uns circuits per on la gent ha d'anar passant per anar instal·lant-se al lloc on considerin oportú.
Com he dit, també al matí hi haurà opcions pels nedadors federats perquè nadin, i també hi haurà opcions al torn del migdia, el que va començar a les 12, quarts d'una, perquè hi puguin anar els nens als esplais i perquè hi hagi cursets de natació. Per tant, en principi això, tot sempre seguint totes les mesures sanitàries que se'ns demanen. Els pobles s'organitzarà de la mateixa manera, el TET i Claravalls, hi haurà també els tres torns, tot i que allà la manera de funcionar a la guixeta serà d'una manera una mica diferent, però l'organització serà exactament la mateixa. Per tant, hem de tenir molt clar que hi ha d'haver una previsió prèvia de qui vol anar a les piscines i qui no, que si es volen comprar les entrades no es podran anar allà directament i dir vull entrar, s'haurà d'haver comprat amb anterioritat per tenir el control de qui entra i qui deixa d'entrar i de l'accés, i aquesta serà la manera de funcionar de les piscines d'enguany. Hi ha molt treball a darrere, molta feina dels tècnics, realment, però pensem que una ciutat com Targa havia de tenir piscines a l'estiu, tenint en compte la realitat que vivim, el lloc on vivim, les temperatures que tenim a l'estiu, i que evidentment a més serà un estiu peculiar i diferent perquè probablement el tema vacances també serà molt complicat, tant per problemes de mobilitat com per la situació econòmica en què es poden trobar moltes famílies, creiem necessari que les piscines estiguessin obertes i es pogués donar aquest servei a tota la ciutadania. D'altra banda, la Montserrat Aloy també em pregunta, relacionat amb les piscines, si hem previst algun tipus de bonificació o descompte per a les persones amb discapacitat i els seus acompanyants. Això realment és un tema que ja ve de lluny, és una reivindicació que l'any passat, quan nosaltres vam entrar a govern, i ja evidentment vam entrar 15 de juny, per tant les piscines s'obrien al cap de pocs dies o ja estaven obertes, ja no hi havia res a fer amb aquest tema, però teníem present, ja l'any passat teníem present que això ho volíem gestionar d'una altra manera. I hem aconseguit de fer una tarifa diferent per les persones amb discapacitat, que amb carnet acreditatiu d'aquesta discapacitat, i per l'acompanyant quan aquesta persona requereix un acompanyant. Llavors, les tarifes que hem aprovat i que són molt més reduïdes del que té una persona sense cap mena de discapacitat és que les persones amb discapacitat que vulguin l'entrada d'un dia pagaran un euro, i si necessiten que hi vagi un acompanyant també serà un euro, quan l'entrada normal d'adult, l'entrada d'adult és de 4 euros o l'entrada d'un infant fins a 16 anys és de 3. Per tant, hi ha una bonificació molt important. I tema d'abonaments, el que hem fet és crear un abonament per persones amb discapacitat per tot l'estiu de 30 euros. Per tant, tenint en compte que obrim el 20 de juny i tancarem el 6 de setembre a Tàrrega, és gairebé un mes i mig que es pot gaudir per un preu molt baix. I si aquesta persona amb discapacitat també té la necessitat d'un acompanyant, cosa que també queda, ja se sap, el carnet queda clar qui necessita aquest acompanyant també podrà tenir un abonament de 30 euros. Per tant, des de l'equip de govern també creiem que és de justícia social poder donar aquesta possibilitat a les famílies que tenen una persona amb discapacitat i que volen també, com no, gaudir de les nostres piscines. Després, una altra pregunta relacionada amb piscines ens la fa la Montse Capdevila, parlant de què passa amb la piscina coberta. Bé, justament avui ha sortit la notícia a la premsa, molts de vosaltres m'imagino que ho heu vist, de que ens han vist obligats, no és cap decisió política, ens han vist obligats a tancar la piscina coberta perquè s'han de fer unes obres absolutament necessàries per poder-les obrir. Sanitàriament no ens deixen obrir la piscina coberta tal com està ara. Hi ha problemes amb el sistema de ventilació i de climatització i hi ha problemes amb la deshumectadora. Com a equip de govern teníem ja pressupostat aquest any fer l'obra de la deshumectadora, no les altres obres, però és a dir, se'ns ha dit que o es fan les obres o no podem obrir, no hi ha cap altra opció, no hi ha una decisió de dir ara hem decidit tancar la piscina coberta i fer aquestes obres, no, és que si no les fem no podem obrir, Salut no ens deixa obrir. D'acord? Perquè un dels pilars de les noves mesures pel coronavirus en llocs tancats és una bona ventilació i és un problema que hi ha en aquesta piscina. Aquesta piscina està feta des del 2003,
les tasques de manteniment que s'han fet en els darrers anys són poquíssimes, d'acord? Per tant, fa 17 anys que està feta aquesta piscina, fa molt temps que s'haurien d'haver fet aquestes obres, les que us estic comentant, i ara les hem de fer, sí o sí. Per tant, no tenim cap altra opció, la piscina coberta s'haurà de tancar, farem les obres al més ràpid possible i un cop estigui tot arreglat les tornarem a reobrir. Però evidentment això implicarà un temps perquè hi ha un període en què s'ha de buscar els diners que necessitem per fer aquestes obres perquè no les teníem pressupostades, però ara ens ho hem trobat i per tant haurem de fer mans i mànigues per solucionar-ho. I després, evidentment, tot el procés burocràtic que hi ha darrere d'unes obres d'aquesta magnitud, quan a licitació, exposició al públic, concurs, etc. Però tingueu present que ho hem de fer, sí o sí, no és cap decisió que haguem pres aleatòriament, sinó que és una necessitat absoluta perquè puguem tornar a reobrir amb totes les garanties de salut sanitàries per als usuaris. La Laia també em comenta, em demana si hem previst fer alguna cosa per la Revetlla de Sant Joan. La Revetlla de Sant Joan la tenim aquí al costat, de fet ja hi som ben a prop, i el que hem decidit fer és sí que farem una mica d'acte institucional el dia 23 a partir de 7:45 a l'escola del Maria Mercè Marçal. Per què al pati de l'escola? Per què allà i no al pati? Perquè com ens requereixen les autoritats sanitàries, aquestes activitats, ni que siguin a l'aire lliure, han de tenir un control de l'accés, l'aforament, etc. I s'ha de fer en un lloc tancat on puguem tenir aquest control. Llavors el que es farà és arribar a la Flama. Enguany arribarà també de manera diferent. Des d'Òmnium Cultural ens han comunicat que degut a tota la situació que estem vivint, només 3 persones podran anar al Canigó a buscar la Flama. I aquest any, enguany, com cada any arribaven en bicicleta des de Bellpuig, enguany no arribaran en bicicleta, simplement, vull dir, ens la portaran. Farem l'arribada de la Flama, farem la lectura del manifest, com es feia cada any. Hi haurà una petita actuació dels Diablets de l'Abat i després farem audició de sardanes. No es poden ballar sardanes, no hi pot haver aquest contacte, però sí que farem una audició de sardanes per part de la Copla Tàrrega. Si esteu interessats en venir-hi, amb AOD també, entrar a la pàgina web de culturatàrrega.cat i allà podreu apuntar-vos, perquè a partir d'ara anem-nos mentalitzant que tots els actes culturals que puguem fer aquest estiu, que tenim intenció de fer-ne, tots, qualsevol, per molt que siguin gratuïts, etc., hi haurà aquesta necessitat de fer una reserva prèvia, d'acord? I, bueno, simplement per tenir un control de quanta gent ve, perquè hi ha d'haver un control tant d'aforament com d'accés, distància social, etc. D'acord? Tinguem clar per això que aquest Sant Joan és un Sant Joan molt especial, no es podran fer fogueres i no es podran fer sopars de veïns al carrer. Quedarà reduït a festes familiars i amb amics, amb un màxim de 20 persones, però cadascú a casa seva o al lloc on decideixin. I també hem de vigilar, també s'ha demanat des de Protecció Civil que no s'utilitzi, que els petards que es llancin siguin petards de... Una altra pregunta de la Laia em diu, parlant d'actes culturals, si de cara a l'estiu tenim pensat organitzar concerts o actes culturals per pal·liar els efectes de la crisi del sector. Evidentment, és un tema que també ens preocupa especialment, la crisi del sector cultural. El sector cultural ha quedat parat en sec, i sí que tenim intenció de programar actes culturals, no tots els que es programarien en un estiu normal, perquè hi ha actes que és impossible de fer, qualsevol acte que impliqui un contacte o aglomeracions, com són concerts, com són balls, etc. Però sí que hi ha la intenció de fer alguns d'aquests actes per revitalitzar aquest sector i sempre amb moltes mesures de seguretat. D'una banda es farà el cicle d'arts de carrer als pobles de Tàrrega, que tindrà lloc entre el 27 de juny i el 25 de juliol, tot i que normalment eren actes que es feien, que anaven pels carrers dels pobles, aquest any serà fixe un escenari i la gent sentada mirant-ho. També tenim en compte, recordeu que farem a l'autocine, el que era el cinema a la fresca que es feia a les Places de les Nacions, es farà al càmping i serà amb cotxe, un autocine. Hi haurà també un parell d'audicions de sardanes a l'agost al pati de l'escola Maria Mercè Marçal i un parell de concerts d'havaneres al mateix lloc al mes de juliol.
I després ara s'està treballant en concerts de petit format. És un tema que ara mateix s'està treballant encara per veure on es podrien ubicar. I l'última pregunta de Laia és sobre quan obrirà la sala de consulta de la biblioteca. La biblioteca està oberta, però ara mateix només s'està fent préstec i devolucions de material. A nivell telemàtic es dona cita prèvia, s'atén a la persona, les devolucions es fan totes per la bústia que tenen a la biblioteca i després, doncs, amb cita prèvia, la gent pot anar a buscar el que han demanat. Seguim les directrius de la Direcció General de Biblioteques. I segons la Direcció General de Biblioteques, el que volen fer és esperar el dia 22 de juny, quan es torni la nova normalitat, i llavors ja obrir amb uns mínims de garanties tots els espais. La seva idea és que es pugui obrir a partir del 22 de juny amb un 50% de l'aforament a les sales, que hi pugui haver una reducció de la quarantena de llibres. Pensem que ara tots els llibres que es tornen han d'estar 14 dies en quarantena i es troben, avui parlava amb la directora de la biblioteca, amb l'Emma, i em deia que s'estan trobant que les estanteries de novel·les se'ls estan buidant, perquè clar, han d'estar 14 dies en quarantena, per tant, des de Direcció General també demanaran que no hagin d'estar tants dies en quarantena el material tornat. I un altre punt que es demanarà és que la gent pugui accedir al fons als llibres, a tocar-los, a veure'ls, a fullejar-los, no? S'ha de mirar encara com es farà, perquè totes aquestes idees que venen des de la Direcció General de Biblioteques s'han de validar encara per Salut. Per tant, aquesta és la previsió que hi ha. L'Elisabet Niubó em pregunta, d'una banda, també una mica relacionat amb l'estiu, amb els actes culturals, si tenim pensat programar alguna activitat dirigida als nens de la ciutat a l'estiu, amb algun grup d'animació o algun grup musical, encara que no sigui un concert, no? Sentats, com si fossin al teatre. Em val a dir que és un dels temes que s'està treballant. Tal com he dit abans, s'està treballant en concerts de petit format. S'ha de veure si algun d'aquests concerts podria ser per nens, tot i que hi ha molta dificultat a darrere per la situació, però s'hi està treballant. Som conscients de que enguany la Quitxalla és la que ha sortit més perjudicada també amb això. S'ha anul·lat el Closcamoll, s'ha anul·lat el Pau Paquits, i és possible també que hi hagi una unió d'esforços per part de les dues entitats organitzadores d'aquests dos events, del Closcamoll i Pau Paquits, que són Agrat i Pau Paterres, i que potser de cara a la tardor es fes alguna actuació conjunta, però sí que s'hi està treballant. I després l'Elisabet també em pregunta, m'agradaria saber si els bars i terrasses tenen horari de tancament i com pensen compaginar l'ampliació d'espai de les terrasses amb la circulació dels vianants i veïns, ja que moltes vegades no es deixa la separació mínima obligatòria entre els uns i els altres. El tema de l'horari de tancament de bars i terrasses és el mateix que tenien abans del confinament, és a dir, un cop s'ha permès obrir les terrasses, l'únic que s'ha alterat en les condicions que hi havia fins aquell moment ha estat l'aforament. Recordeu que ara mateix amb les terrasses només hi pot haver un 50% de les taules que tenien perquè s'ha de mantenir la distància social. Llavors, des de l'Ajuntament el que hem fet és per afavorir que bars i restaurants puguin tenir, com a mínim, puguin garantir la capacitat de negoci que tenien fins aleshores, és ampliar sempre que està possible la superfície de la terrassa perquè poguessin mantenir les mateixes taules. D'acord? No tenir més taules, sinó mantenir les que tenien, garantint la distància social. Aquest ha estat l'únic punt que afectava amb la desescalada i amb la qual el BOE hi havia una normativa fixa i establerta. Tema horaris quedava igual. Els horaris són els mateixos que hi havia fins ara, per tant no hi ha afectació. I en quant al tema de la circulació de vianants, hi ha hagut un estudi previ de cada una de les terrasses de la ciutat. L'inspector de Via Pública ha fet un estudi de cada una de les terrasses per garantir que hi hagi espai per passar pels vianants. Si en algun moment no hi ha aquest espai és perquè les taules no estan ben col·locades. Per tant, és qüestió d'avisar, es pot avisar la policia local i anirà a veure si hi ha hagut algun malentès o hi ha algun problema. El mateix amb el tema sorolls, d'acord? Si resulta que hi ha molt soroll a la nit, etc., també es pot avisar la policia i aniran al local, al bar o a la terrassa en qüestió per veure si els decibels permesos a partir de les 11 de la nit, que són molt inferiors a la resta del dia, són els que si se superen i llavors advertiran al propietari.
I bé, si no m'equivoco, aquí fins aquí les preguntes d'avui. Com molt bé sabeu, doncs estem en plena fase 2, a punt de passar a aquesta nova normalitat, perquè tingueu en compte que ni que la setmana vinent no passem a fase 3, sigui com sigui, el 21 de juny a les 12 de la nit entrarem a la nova normalitat, per tant, amb noves normatives a aplicar, que seran les normatives que ens regiran a partir d'ara, normatives que afectaran en diferents àmbits, esports, educació, evidentment, cultura, etc., i que ens han d'acostumar a seguir les pautes que ens aniran indicant, perquè evidentment seran les pautes que ens regiran mentre no troben una vacuna o una cura definitiva per al coronavirus. Per tant, siguem molt conscients, el virus continua entre nosaltres, hem de mantenir totes les mesures de seguretat que se'ns demanen, i que en aquest cas és la mascareta, la distància social i el rentat de mans, i a partir d'aquí, doncs, esperar que amb l'ajuda de tots vosaltres i amb l'ajuda del vostre comportament puguem tirar endavant aquest desconfinament amb totes les garanties. És molt important que individualment cadascú tingui aquesta responsabilitat, perquè si no, evidentment l'afectació pot ser per a tota la societat. I evidentment tinc tota la confiança en vosaltres, les coses es van portant el millor possible, i simplement us demano des d'aquí, i no em cansaré de repetir-ho, prudència i responsabilitat. Moltes gràcies.